Hola amics, vull dirigir-me a vosaltres en nom de Defenem València perquè el dia 9 d'octubre agarrem els nostres fills, els nostres nets, a tots, i se trobem a la capital anant a brindar-li honors a la nostra Real Senyera. Que per la vesprà estiguem passejant en les banderes que portem per tots els carrers, que disfrutem dels moros i cristians i de les activitats i del saludo de tots els pobles, Puçol, Gandia, Carcaixent, Burjassot, Llíria. És el nostre gran dia. Deguem de voldre's com a germans i desenvolupar-se com a germans i viure el dia gran nostre com ens correspon i com deguem. És una obligació valenciana en el nostre interior. No podem defraudar a ningú. Que ningú pense que el Regne de València és sucursal de ningú país imaginari. Adeu, valencians, allí ens trobarem.